Com deies la setmana passada, vam fer una interpel·lació sobre conflictes ambientals i sobre crisi ecològica i sobre aquests conflictes ambientals i territorials més importants del país, com és el conflicte i la necessitat d'aturar la construcció d'aquesta carretera innecessària i aquest prolongament de la C-32. I realment va ser xocant, indignant i una profunda falta de respecte cap a la gent que està lluitant precisament per defensar el territori, per cuidar-lo i per fer que aquest paratge natural es conservi, acusar els activistes que estan aquí dia a dia posant de manifest aquesta reivindicació, acusar-los de ser els que estan provocant que hi hagi pilons de troncs i de sotabosc que són molt perillosos per un, en el context de calor i de poca, de baixa humitat que hi ha, doncs acusar-los de ser els causants d'aquesta situació, com a mínim és indignant. Diu molt de la voluntat de Damià Calvet, el conseller de Territori, de no protegir el territori i sí facilitar els negocis dels grans empresaris i les grans corporacions com és Abertis. Ho veiem en aquest cas, però són diferents els casos o les situacions en diferents llocs del territori on el conseller de Territori i Medi Ambient, que hauria de vetllar, insisteixo, per protegir l'entorn natural, per protegir els paratges del nostre territori, per protegir la diversitat de la fauna, el que fa és precisament totalment el contrari, no? El que fa és potenciar negocis rodons, sigui per Abertis o sigui per la Caixa, com hem vist en el cas de Barcelona World. I per tant, indignades per aquesta acusació que demanem que rectifiqui. I avui estan aquí amb tota la gent d'Aturem la C-32, que estem aquí per donar-los suport, que són unes lluitadores que demostren que la persistència per mostrar aquesta situació injusta que és trinxar el paratge entre Lloret i Branes, aquests boscos, doncs estem aquí per donar-los suport i el que hem vist és que no són ells qui generen aquesta situació d'abandonament dels troncs que estan talant les màquines de Verdi, sinó totalment al contrari, que es permet que les màquines que retin els troncs ho facin, i el que sí que estem fent i donant suport avui és aturant les màquines que el que fan és talar i trinxar tot aquest bosc. D'altra banda, i pel que fa al Parlament, també hem presentat aquesta interpel·lació, es converteix en una moció la setmana que ve, en què presentem diferents mesures, diferents punts en què volem fer un mapa sobre els diferents conflictes territorials que hi ha a dia d'avui al Principat de Catalunya, i un d'ells és el de la C-32, en el que demanem al Parlament de Catalunya que es posicioni en relació a la necessitat d'aturar aquest projecte urbanístic, i el que plantegem és una alternativa, que és una alternativa que ja la gent de la plataforma Aturem la C-32 ha posat sobre la taula, que és que es recuperi el projecte que la Generalitat va aprovar el 2012 de desdoblament de la carretera entre Lloret i Blanes. És a dir, si hi ha unes necessitats de mobilitat concretes, hi ha alternatives que no passen per, i avui, que a més fa 50 anys de la inauguració de la primera autopista en peatge a l'estat espanyol, que és aquesta, l'actual C-32, és evident que aquest perllongament és una excusa perfecta perquè Abertis segueixi cobrant per sobre del que li va costar aquesta autopista. Una autopista que hem pagat no una, sinó més d'una vegada en els diferents trams, i que ara se li dona un tram més per una vida de negoci més elevada. La concessió d'Abertis acabaria el 2021, i amb aquesta perllongació de la C-32 el que es fa és que aquest negoci, insisteixo, és un negoci rodó, privatitzar el bosc, encimentar-lo i trinxar l'espai natural a canvi que una gran empresa i una gran corporació segueixi ingressant beneficis milionaris. I última pregunta. Avui el TCJ ara mateix hi ha una vista que ha de ser d'atura cautelarment les obres o no. Si l'atura cautelarment, entenc que hi ha prou, considera que hi ha prou indicis com perquè algú s'ha fet malament, però si diu que no, tindrà llibertat per continuar endavant. També pots fer alguna cosa. Aquí hi ha dues qüestions que els companys i companyes d'Aturem la C-32 ens explicaven molt bé, no? Primer, que el primer projecte d'aquesta ampliació de l'autopista de la C-32 ja es va aturar cautelarment, i que de forma poc transparent o opaca, en direm, el que es fa és presentar, diguéssim, una cara B d'aquest projecte, que és el que actualment està pendent de resolució per si s'apliquen mesures cautelars. Per tant, aquest projecte ja està aturat cautelarment. Malgrat això, el que va fer amb la complicitat de l'Ajuntament és presentar un segon projecte amb algunes petites modificacions, si no m'equivoco, per poder...